Hola a tots, sóc el Joan Verdú, esquiador olímpic. Els propers 21 i 22 d'octubre, Andorra la Vella i la Seu d'Urgell organitzem el Territori Special. L'esport és competició, però també és solidaritat. Necessitem la col·laboració i implicació de tots vosaltres. Jo ja m'he fet voluntari, i tu, a què esperes?